Aquestes tempestes que comencen a créixer, d'aquests núvols que aniran creixent les pròximes hores i que tornen a tenir les condicions favorables com per deixar alguns fenòmens severs, tempestes i fins i tot calamarsades o pedregades. Vegin avui com començava el dia amb alguns intervals de núvols i sobretot la sortida de sol. Amb aquestes fotografies podem veure que el denominador comú han estat aquestes sortides de sol rogenques, que indica que l'atmosfera té molta humitat i per tant tots aquests núvols tenen molt combustible per anar creixent. Ho veiem des de Calella, des d'Olot o fins i tot també des de la Conca de Tremp, evidentment amb P final, on es veien també aquests rajos crepusculars. I veiem la situació a aquesta hora. A directe ens mostren a Port-Ainé, al Pallars, tempestes que estan creixent en aquest sector del Pirineu, Prepirineu de Lleida i d'altres que estan arribant per les comarques de Ponent i que creiem que aquesta tarda també podrien afectar en aquests sectors de Ponent. 15 graus tenen ara mateix a la cota 2100. Nuvolades i tempestes que també descarreguen a la Cerdanya des de Masella. Podem veure la plana Saratana ja amb aquests núvols i aquestes cortines de precipitació. Amb 17 graus anem cap a Ripoll, on ahir van haver-hi aquestes calamarsades. Ara tenen 24 graus, per tant, temperatura alta i humitat també que comença a enfilar-se, realment ingredients favorables per alimentar aquestes tempestes. Núvols que encara no arriben cap a l'Estartit. Ahir, aquí una hora aproximadament, fa unes 23 hores aproximadament, descarregava aquestes tempestes fortíssimes amb aquests aiguats i aquestes pedregades cap a l'Estartit, Torroella de Montgrí, tota la zona del Baix Empordà, 26 graus ara mateix, amb un cel ben serè. Un altre punt de contacte. Atenció, aquesta tarda a les comarques de Ponent s'apropen aquestes tempestes que ja s'han format en alguns sectors de l'Aragó, amb 28 graus que hi ha a aquesta hora i també bastanta sensació de xafogor, amb 33 graus. I ara mateix el cel és ben serè en posta, però si girem la càmera, miréssim cap a la zona dels ports, també veuríem aquests nuclis de tempesta que comencen a formar-se. Efectes també de les tempestes que vam tenir, i podem veure amb algunes fotografies les ventades que van associades a aquestes tempestes també van tombar fins i tot alguns arbres i fins i tot també van fer créixer alguns rius. És el cas del riu Ridaura, el seu pas per la Canya, que deixava a la zona de la Garrotxa, del Baix Empordà, aquestes imatges de rius ben carregades d'aigua. Possiblement aquesta tarda tornarem a tenir tempestes. Avui tenim molta inestabilitat també. Podem veure les imatges del Meteosat, l'efecte de les tempestes que vàrem tenir ahir. Entremig s'han obert moltes clarianes, però ara a aquesta hora ja tornen a créixer aquests nuclis, que podem veure millor l'ampliació de les imatges. Nuclis que apareixen sobretot cap a la zona del Pirineu, del Prepirineu, sobretot a l'oriental, es desplaçaran en aquest sentit, per tant, tornaran afectant alguns sectors de les comarques de Girona, també cap al Pirineu de Lleida, i atenció a aquestes tempestes de l'Aragó, que també es dirigiran cap aquí, per tant, les comarques de Lleida, Tarragona, especialment a Ponent, podrien veure's afectades de nou per aquestes tempestes que ahir van passar una mica més de rasquilló en aquests sectors. Hi ha hagut alguns ruixats de matinada, després, com dèiem, s'han desfet, i ara el que tenim són aquests nuclis de tempesta una altra vegada forts, van circulant també en aquest sentit i tornem a veure algunes taques vermelles que indiquen que aquesta tarda podria haver-hi fins i tot també alguna calamarsada o alguna pedregada. També els primers nuclis de precipitació comencen a arribar pels ports i alguns que s'apropen també pel Prepirineu de Lleida. Els mapes isobàrics, la veritat és que ens indiquen poca cosa, hem de mirar les capes més altes de l'atmosfera, encara hi ha molta inestabilitat i això afavoreix el creixement de núvols. Aquesta tarda, tempestes Pirineu, Prepirineu, comarques de Girona i també n'arribaran algunes per les comarques de Ponent, amb temperatures altes i xafogoses. De cara a demà, al matí, bastanta pausa, ja durant el matí aniran arribant algunes bandes de núvols que deixaran el cel una mica tapat, abans del migdia els primers ruixats. Demà les precipitacions més abundants creiem que quedaran concentrades cap al terç nord i també cap a les comarques de l'oest. Mentrestant, a la costa, demà creiem que en general farà força més sol. Temperatures també altes, encara fins i tot una miqueta més que avui. Sol al País Valencià, alguns ruixats cap a l'interior, amb alguna tempesta forta també. A l'arxipèlag balear, alguna nuvolada que pot créixer cap al centre de Mallorca, pràcticament sense conseqüències. De cara a demà també augmenta la possibilitat d'aquestes tempestes, especialment cap a l'interior del País Valencià, i amb núvols prims que arribaran, sobretot durant la segona meitat del dia, cap a la zona de l'arxipèlag balear. Vents de component variable a la costa de mar cap a terra, que van aportant humitat, per tant, el que dèiem, més combustible per aquestes tempestes, i en pròxims dies encara mantenim aquesta situació poc definida, que farà que encara tinguem uns quants dies més de ruixats de tarda. Dilluns, dimarts, fins i tot de cara a dimecres, cap al Pirineu, en temperatures que la setmana que ve sembla que encara poden pujar una miqueta més. Acabem avui amb aquesta fotografia d'aquests núvols que haurem d'estar pendents aquesta tarda. Molts d'ells acabaran deixant ruixats, tempestes. Atenció perquè poden ser forts. És tot, fins ara. Tot el que vols saber, quan ho vols saber. Canal 324.